Del 28 de maig al 2 de juny arrenca la tercera edició del Festival de Poesia de Tarragona Transvers. Un seguit d'activitats amb la poesia com a bandera i estandard. Ompliran de versos diferents espais de la ciutat. Per parlar d'això i de més, tenim a les organitzadores del festival, a l'Anna Gispert i a la Mercè Cerdà, als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Les saludem a totes dues. Bona tarda i gràcies per assistir al Carrer Major. Bona tarda. Gràcies a vosaltres. Gràcies, sí. Què heu après de les dues edicions anteriors, que aquesta és la tercera? Moltes coses. Per exemple, a organitzar un festival de poesia que no en sabíem gaire, tampoc. I conèixer més poesia de la que coneixíem, sobretot poesia contemporània, i també dir-te que conèixer molt de talent tarragoní, que a vegades et sona però no ho saps massa, i amb el Festival de Poesia doncs l'hem acabat de descobrir del tot. Uh-huh. Qui sou la gent de la PELC, aquesta associació? És l'Associació de Professionals Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes, que té la seu a la Universitat Rovira i Virgili i aplega els filòlegs que estudien a la Rovira i Virgili. I, per tant, doncs bé, té més d'un centenar d'associats i el que fa és donar suport a la llengua i a la literatura, fent grups de conversa. Per exemple, tenim grups de conversa a Torreforta amb el projecte Xerrem, donant suport als escriptors, intentant que tot el que sigui la llengua i la paraula doncs tingui una projecció i una difusió. I us emboliqueu amb aquest festival de poesia, amb aquesta festa transvers? Sou unes valentes o sí, sou unes inconscients? Inconscients som, sí. Això és el que som. Sí, ho hem estat tota la vida, però, t'ho asseguro. Sí, abans ens hem embolicat amb un premi jove que ja té 18 edicions, amb un premi de TikToks filològics que ja porta la tercera edició, un premi de cultura popular que sense enguany el Premi Genó amb la Molassa i Combinats, i fa molts anys doncs, que ja fem articles a la premsa, tot relacionat doncs, amb la llengua i la literatura, intentant impulsar també a les nostres comarques i els nostres escriptors, perquè, com bé deia la Mercè, tenim molt de talent tarragoní. Sí. I després feia falta un festival de poesia a Tarragona i com que no s'hi engrescava ningú, doncs algú s'hi ha d'engrescar i posar-se a fer-ho. I és el que hem fet. I tant que sí. I a més, comenceu demà mateix amb una producció de la Sala Trono com a espectacle inaugural. Ara que la Sala Trono doncs, està de moda, que sembla ser que la gent de la Sala Trono està en converses ara definitives amb la gent del magatzem que marxen del Metropol. Bueno. Comencem amb aquesta producció de la Sala Trono amb un nom Escopiu a la closca pelada dels cretins. Déu-n'hi-do. És un vers del poeta que centrarà l'acte de demà, de Joan Salvat Papasseit, que era un home doncs així agosarat, una mica com naltros també. Bueno, no, naltros com ell, diguem-ho bé. I té un vers així que els va encantar el Pau Ferran, que és el que ha fet la dramatúrgia i la direcció, i va dir, posaré aquest títol. I naltros van dir, estupendo, no? Clar que sí. A més, coincidint amb el centenari de la mort de Salvat Papasseit. Sí, ja heu vist que al programa hi ha tres centenaris. Tenim l'any Salvat Papasseit, l'any Estellers i l'any Guimerà. I en aquest espectacle, que serà un espectacle de creació pròpia i creiem que val molt la pena assistir-hi, tot i que les entrades ja s'han exhaurit, però se'n parlarà. Hi ha primeres figures del món del teatre. Tenim la Victòria Pagès, la Bàrbara Roig, el Carles Roig. Participen els alumnes del cicle de teatre de l'Institut Martí Franquès. Vindrà, doncs, ha preparat el moviment l'Anna Corredor. Tenim Magí Capdevila amb la música i tot l'espai sonor, diferents instruments. Vull dir que són gent molt vinculada aquí. I bé, parlaves de la Sala Trono, que està de moda, però ja té més de 20 anys la Sala Trono, també com nosaltres, com a entitat, no? Vull dir que val la pena sumar entre entitats i entre
gent de casa per projectar-nos i per donar doncs, visibilitat de totes aquestes creacions que valen molt la pena. El dijous... Perdona. No, dic que contactar amb la sala Trono és un plaer, i perquè et diuen que sí i perquè estàs tractant amb professionals i llavors, doncs, clar, vull dir, ho fan tot superprofessional, que nosaltres som més amateurs, però, vull dir, si et poses en contacte amb la gent adequada, les coses surten, no? Doncs és això. Home, i tant. I els nervis també aniran una mica més lleugers perquè dius, estem en bones mans. Sí, efectivament. Sí. Ho he dit avui a no sé qui, això. M'ha dit que estàs nerviós, he dit de demà no, perquè hi ha els professionals i aquesta gent saben perfectament el que fan. Uh-huh. Dijous tenim recital de poesia i més teatre, també teatre homenatge. Sí, dijous tenim l'obra de Coral Romput, de Vicent Andrés Estellers, que ha preparat també el tarragoní director Marc Xornet, una actriu del País Valencià, la Marina Alegre, i bé, és una obra complexa i que tocarà la fibra perquè el poeta ens aboca el dolor per la pèrdua de la seva filla i són més de 1.000 versos. És una obra que ja s'ha estrenat en una sala a Barcelona i que ara doncs, ja la teníem des de l'any passat ja paraulada perquè vingués a Tarragona, on suposo que ja sabeu que Estellers hi va venir molt sovint i que té molta relació amb la ciutat. I ha escrit molt sobre Tarragona a partir del primer llibre, Ciutat a cau d'orella, Mural del País Valencià, etc. Vull dir que ens sentirem parlar d'Estellers, no solament dijous, sinó que dissabte hi ha un concert de rock de versos d'Estellers a partir d'una banda, d'un grup també tarragoní, que es fan dir The Maybe Tomorrow Band, encapçalats per l'Enric Garriga, i el farem a la capsa de la música. Són poemes de sexe i d'amor i bé, també sentirem aquell poema tan fantàstic d'Assumiràs la veu d'un poble i allà doncs, esperem molta gent jove perquè doncs, és una proposta més amateur però molt, molt treballada, molt agosarada i que sentirà doncs, reflectit tots aquests versos que tenia Estellers, que també era reivindicatiu i també s'acostava molt a la quotidianitat i a la gent jove. Parlant de joves, m'agrada molt que s'impliquin els estudiants del Martí Franquès. Divendres, per exemple, faran aquesta missa pagesa i també hi haurà presentació d'un poemari el divendres. No? És important acostar la poesia als més joves i als estudiants. Sí, mira, això és una cosa que a vegades diem, és que això de la poesia és una cosa difícil. Bé, depèn, hi ha poesia més difícil i n'hi ha de més fàcil, però de poesia moltíssima gent n'escriu i sobretot la gent jove i adolescent, segur que tothom, tots els joves i adolescents han fet un vers o altre, tots. Seran bons o dolents, no sé si els podem representar, però n'hem escrit. Vull dir que la poesia és una cosa que surt de les persones, no? I per tant, no sé si cal acostar-la als joves, sinó de dir-los, continueu, no? Continueu fent això que fèieu, veniu a escoltar-ne, no? Perquè hi ha gent com vosaltres, que ha començat com vosaltres i que ha fet coses meravelloses, no? I sí, la intenció és que això, que vinguin a la cerveseria Twins, que veuran la presentació d'un llibre de la Mireia Calafell, que va guanyar el Premi Carles Riba de l'any passat, bueno, l'última edició que s'ha fet, la del 2023, la presentarà el Pau Guasch, que és un tarragoní, avui dèiem així, de moda, deien aquest dematí, però vaja, jo crec que serà més que de moda, però bé, això ja es anirà veient. I després aquesta proposta de la capsa de música, no?, que parlàvem ara, són dues coses que els joves els poden atreure, però t'asseguro que l'espectacle inaugural i el Coral Romput amb el Marc Xornet són dues coses que no deixen indiferents, tampoc. Home, per acostar als joves també hi ha el microobert de poesia que fareu dissabte i pels més petits de la casa un espectacle familiar també dissabte, a banda del concert de la nit. Sí, dissabte tenim Canto la lluita a la capsa de música. També és per donar veu a tots aquests joves que escriuen poesia o que volen llegir poesia. Ja s'estan fent diverses trobades a la ciutat i ens semblava que era molt, molt interessant i important que vinguessin a llegir i a dir la seva, no?
I el Teatret del Serrallo, que ja té ja una tradició de teatre infantil, doncs allà vindrà la Àngeles Ortega, que és la que ens explicarà els colors que té la poesia a partir de poemes de Lola Casas. Són poemes que sonen sovint, però de vegades no en sabem el nom, no sabem qui és l'autora, i allí sí que esperem. Doncs he fet una crida a les diferents escoles de proximitat perquè doncs, la família porti els seus fills allà. De fet, les dues últimes edicions han tingut molt de ressò i la canalla s'ho passa bé. Són espectacles molt de proximitat, que s'asseuen allà a l'estora i participen, i corren, i canten, vull dir que val la pena. No sé si heu vist també el programa, que tenim una proposta de poesia inclusiva, l'essència de les intimitats més fondes, que això ho farem a l'antic ajuntament. L'any passat vam fer un taller de poesia inclusiva a la Muntanyeta, al Centre de Paràlisi Cerebral, i del resultat d'aquest taller de poesia vindrà la Júlia Pasqual de Solc i el Manel Magí de la Muntanyeta i ens explicaran com ha anat el taller i una mica el resultat per veure com funciona. Si voleu que parlem una miqueta més de poesia inclusiva, la Mercè us pot explicar, no? La proposta que fem a partir del cartell i el programa, que hem estat al taller de Top Promi. Mercè, expliqueu que tu hi vibres molt. No, no, aquest. És que jo treballo, bueno, tinc un grup de teatre, el Teatre Ganyotes, que hi estic allà fent teatre. És per a gent amb discapacitats. I llavors això és un tema sensible per a mi, bueno, per a tothom, en definitiva. I doncs sí, vam anar al taller Top Promi i els vam explicar un poema de Guimarà, un poema de les Tallers i un poema del Sabat Papaseit, i ells, a partir del que nosaltres els vam explicar, van fer dibuixos, van dibuixar. I del dibuix ha sortit el cartell i el programa de mà, que nosaltres creiem que són molt bonics. I els hem posat amb color blau perquè el Sabat Papaseit, que és el que comença el festival, era un home de mar, per això ho fem al Moll de Costa també, i llavors vam optar pel color blau, no? Però això és una opció nostra, no? Però els dibuixos, els dibuixos, hi posa poesia, hi ha unes zones amb unes lletres, això és tot d'aquesta gent del taller Top Promi, de gent amb discapacitats, sí. Fantàstica aquesta gent del taller Top Promi. Sí. I diumenge deixem Tarragona i anem cap al Vendrell, que hi falta gent per tancar aquest transvers amb l'Àngel Guimarà. Què fareu diumenge? Sí, diumenge farem una ruta literària, perquè dins del festival sempre hi ha una ruta literària. El primer any vam anar en barca i vam llegir poetes de proximitat que parlen del mar. El segon any vam anar al rector de Vallfogona a fer l'any rector a Vallfogona de Riucorb i també vam fer ruta. Allà anirem a la Casa Museu d'Àngel Guimarà, i una part del grup, perquè fem un autobús de 50 places, una part del grup se n'anirà a veure el Guimarà del Vendrell, o sigui, aquell Vendrell que va conèixer i va viure Guimarà, però el Guimarà poeta, i l'altra part visitarà el museu i al final acabarem amb un recital poètic de l'Ignasi Roda amb la Mone Teruel i amb el piano del Pep Pla de Llorenç. Penseu que Guimarà és un poeta molt patriota, amb una poesia èpica i lírica i molt emotiu, i que ha escrit moltes de les sardanes que de vegades cantem. O sigui que ens agradaria que d'aquest any Guimarà també no solament destacar Terra Baixa, Maricel, sinó que la gent sabés que Guimarà va defensar la llengua i va escriure molta poesia. De fet, el seu Maricel està escrit en poesia, eh? És en vers, el Maricel. El Maricel famós és en vers. S'han definit com dues inconscients, però gràcies a gent inconscient com elles es tiren davant doncs, festivals i propostes tan interessants com aquest transvers que arriba a la seva tercera edició. Anna Gispert, Mercè Sardà, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquí al Carrer Major i que vagi molt i molt bé aquest Festival de Poesia de Tarragona, el Transvers. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I no em vull deixar l'Escola de Lletres, que també fa un espectacle de gent jove al Museu d'Art Modern, a partir de les obres d'art.
Penseu que nosaltres no fem poesia simplement de paraules, sinó que intervenen les arts diverses, ja heu vist, teatre, música, dansa, de tot. O sigui que convidem a tothom a venir-hi i a gaudir de la paraula, que ens sembla que hi ha programa per a tots els gustos, edats, generacions, i us esteu convidats, no cal dir-ho. I gràcies. Tant que sí. Moltíssimes gràcies a totes dues. Gràcies a vosaltres.